Bueno, estem amb Adel Metxal, que ha debutat amb els 5.000 metres en aquest Mundial. Llastimosament ens hem quedat a fora. Hem vist una bona... Inicialment ha escafat el cap de la cursa. Estàvem una mica il·lusionats, però després ens sembla que ha vingut el fallo de la gasolina, que falla la gasolina. No sé si el Covid, ens ho expliques un moment, sisplau. Sí, la veritat és que m'he trobat bé als inicis, però a la part final, a l'últim quilòmetre, fins al 4.000 anàvem al grup capdavanter, i després quan ells han obrit gas per intentar guanyar la semifinal, m'he vist que no m'entrava oxigen a les cames, no podia canviar, havia de continuar el mateix ritme, i bueno, evidentment no m'he recuperat al 100% del Covid, i és una llàstima que hagi fallat en aquest gran Mundial, però bueno, tornar a casa, entrenar i veure què passa. I de cara a l'europeu, com ho veus? Bueno, de cara a l'europeu sí que és cert que tenim encara 4 setmanes. El que ha succeït és que jo veia aquest Mundial i tenia moltíssimes ganes d'intentar fer alguna cosa, d'estar a la final i després barallar pel que pugui ser. I he entrenat molt fort aquestes darreres setmanes, però amb el Covid no he pogut recuperar al 100%. Llavors, bueno, l'europeu és una altra història, no estan els africans, segurament serà una cursa més tàctica, només en Jacob potser és l'atleta i els britànics, també l'alemany. Veurem què succeeix, no? Tenim 4 setmanes, una setmana per recuperar i 3 setmanes per entrenar i veure què passa allà. Doncs, bueno, molts ànims i que tinguis molta sort. Moltíssimes gràcies.